en aquest món es pot ser just o es pot ser venjatiu. Estic convençuda que les dues coses alhora són impossibles. I avui, una vegada més, aquest tribunal demofòbic i venjatiu doncs ha tornat a revocar un dret, aquest dret al tercer grau pels nostres presos. Des d'aquí, enviar una abraçada a totes i a tots ells, i en especial, si em permeteu, també a la Carme i a la Dolors.